Salutacions i comiats. Hola. Bon dia. Bona tarda. Bon vespre. Bona nit. Com estàs? Com va? Com anem? Què hi ha? Bé, gràcies. I tu? Adeu. Bon dia. Bona tarda. Bon vespre. Bona nit. A reveure. Fins aviat. Fins demà. Que vagi bé. Hola. Bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé, gràcies. I tu? Molt bé. Fins aviat. Adeu. Que vagi bé. Bona nit. Bona nit. Com anem? Molt bé. I a tu com et va? Molt bé, també. A reveure. Adeu, bona nit. Adeu, bona nit.